Hola a tothom, bona tarda. Benvinguts a la pel·lícula ¿Dónde vamos a vivir? Mujeres contra el desahucio. Les dones són les que estan a primera línia en la lluita pel dret a l'habitatge lliure. Aquest documental les segueix en la seva lluita i denuncia les greus conseqüències de la crisi hipotecària, l'augment abusiu dels lloguers, el control del mercat per part dels fons voltor i la falta d'habitatge públic. Avui tenim entre nosaltres a la seva directora i guionista, la Georgina Sisquella. Ella és periodista, guionista i directora de documentals amb una llarga trajectòria vinculada a Televisió Espanyola. Al llarg de la seva carrera ha estat corresponsal diplomàtica, presentadora de programes informatius i especialista en cinema dels telediarios. També ha estat la directora i creadora de nous formats de la 2 de Televisió Espanyola, entre els quals destaquen els programes culturals Mirades 2, Càmera Abierta 2.0, dedicat als nous llenguatges d'internet. I ha dirigit també la 2 Notícies durant un any. Paral·lelament a la seva feina a Televisió Espanyola, té una llarga carrera en documentals i és que és guionista dels següents documentals: Subcomandante Marcos, Viaje al sueño zapatista, Me estoy quitando, El efecto Iguazú, que veurem demà en el marc de l'homenatge al Pere Joan Ventura, En el mundo a cada rato. En aquesta peça, que és un projecte d'UNICEF, ella va fer el guió d'una part que es deia La vida efímera. També és guionista i autora de la idea original d'Oxígeno para vivir i també és integrant del grup col·lectiu de dones cineastes que va realitzar El tren de la libertad. També és directora i guionista d'Hotel Explotación Las Kellys, que vam poder veure aquí a Castellà, i també ha fet el guió de Màlaga, l'Alfombra Roja del cine espanyol. I evidentment també és guionista i directora del documental que veurem avui. Sisplau, rebem a la Georgina amb un fort aplaudiment. Primer de tot, gràcies per venir. Gràcies per estar aquí a les 6 de la tarda a veure un documental que ja sabem que no són les pel·lícules més atractives per públic en general. Bueno, això ho veurem després de la pel·lícula. Jo crec que no cal que ens avancem. Com que després hi ha col·loqui, el que us convidem a tots a quedar-vos, crec que ara el millor és que presentis la pel·lícula com vulguis, ens expliquis el que creus que s'ha de saber abans i les preguntes ja més concises i desgranar la pel·lícula ho fem després. Bueno, jo us proposo, ja heu vist que el títol és en castellà, perquè jo visc a Madrid una part del temps, també a Barcelona, però bastant a Madrid, i llavors aquesta pel·lícula us proposo un viatge a Madrid, però un viatge sobretot al conflicte de la vivenda, que em sembla que ens pertany a tots. El problema número 1 d'aquest país és la vivenda, i a partir d'aquí jo em vaig plantejar fer un documental. I de quina manera? Només us explicaré. Jo vaig anar un dia, després de fer les Kellys, a mi m'interessava molt el tema de l'activisme de les dones, i me'n vaig anar a una assemblea de vivenda de Carabanchel, on es parlava de feminisme i vivenda. I allà les dones van començar a parlar de tots els problemes que es trobaven. També me'n vaig adonar que la lluita a base d'estar... Aquesta pel·lícula ha estat rodada pràcticament amb la meva càmera, ja veureu que és una pel·lícula bastant artesana. Durant 3 anys vaig seguir molts desnonaments i el que em vaig donar compte que les dones tenien un paper absolutament fonamental en la lluita per l'habitatge. Ja veureu també, i no està buscat, amb tot l'activisme sempre són les dones les que porten un megàfon, les que lluiten, les que van a les assemblees quan hi ha un problema amb una família de vivenda, la que va a demanar socors és la dona. Els homes sembla que a vegades estan com més amagats, tenen més vergonya, i llavors, bueno, ja ho veureu. Després, si voleu, parlem una mica del procés de producció, de tot el que suposa, perquè el que surt en aquesta pel·lícula està centrada en una zona concreta i en una assemblea concreta de Madrid, però de fet es toquen problemes, es fa una mica d'esbós del greu problema de la vivenda, de l'activisme de la gent que està lluitant perquè això canviï, i crec que d'aquesta una petita història es pot extreure també una visió general d'aquest problema. Bueno, us deixo amb la pel·li i si voleu després podem parlar-ne. Abans d'acabar així, t'hem de fer entrega d'un obsequi, que segur que coneixes molt bé. És un saquet de mongetes del ganxet, no és cap misteri per tu, imagino, i ja en deus tenir, però... Boníssimes, boníssimes. I us he de dir que tots els de Madrid que han vingut i s'han endut el sac han dit que són meravelloses. Doncs se n'endús un sac. Ens veiem després de la pel·lícula. Te quería preguntar si como parte del documental intentaron entrevistar
algunas de las personas de los que hacen los desahucios, de los que están en el otro bando, digamos. Si lo intentaste y se negaron o no era interés, lo que interesaba más era destacar el activismo en este caso. A veure, la veritat és que jo, a veure, amb aquest documental jo el que faig és donar veu a la gent que lluita, els activistes, contra els desnonaments i l'activitat. Ara, bé, et dic una cosa, és totalment, per exemple, nosaltres vam anar, jo els he seguit moltes vegades que fan accions, per exemple, quan entren a les entitats del banc, no surt ningú, evidentment, i si tu vas als fons voltor, als fondos buitre, que entren, que mai es aconsegueix parlar amb ningú, perquè són ens absolutament abstractes de capital, que hi ha uns senyors allà que t'atenen i llavors és impossible. Vull dir que hi ha dues coses. Una, no era tampoc la meva intenció fer un reportatge que seria com per exemple la televisió, que tu parles amb els del banc, parles amb els dels fons, que seria molt difícil, això, però perquè jo, de fet, acompanyo els activistes i veig per què estan lluitant, però a part de tot, encara que ho hagués volgut fer, segura, és impossible. Mira, això és com quan em diuen, perquè després què t'expliquen? Vull dir que és molt difícil, vull dir, aquí al final és donar veu a una situació i a una gent, i ja heu vist el tema de les dones, que és bastant impressionant, que són les que estan sempre a primera línia, quan hi ha un problema de vivenda. Estem parlant, a més, de sectors bastant vulnerables, perquè, per exemple, hi ha moltes migrants, hi ha una gitana, hi ha tot un seguit de dones amb sous precaris absolutament, que ja no són mai les inquilines perfectes, perquè si tu ara has de fer un càsting per anar a llogar un pis, evidentment, si tu guanyes 800, 1.000 euros i tens un criu, no entres ja ni de casualitat, no? Vull dir que aquí la pel·lícula es fixa molt en aquests sectors més vulnerables, perquè jo també explico, per exemple, la gent d'aquí, imaginem-ne aquí catalana, d'un poble o del que sigui, sempre hi ha unes xarxes socials, sempre hi ha una família que si tens un problema et pot acollir. Aquí, en aquestes zones, aquests barris vulnerables, el que passa és que la gent va a les assemblees quan ja està desesperada i no sap on caure morta, així ho he de dir. Ya, ok, gracias. Me quedo por aquí por si alguien quiere preguntar. Sí. Jo volia preguntar que durant el documental es veu molt quan la policia està i la gent crida vergüenza, vergüenza. Tu que has fet el documental, quina és la reacció dels agents? Perquè clar, això és una cosa d'humanitat totalment, veure que està fotent al carrer gent gran, criatures, no sé, vull dir, el comentari, o fan algun tipus de comentari o no? Et refereixes als veïns que hi ha, no? Els agents. Els agents de la policia. Els agents estan, ja has vist, a més, estan protegits amb els cascos i tal, i no, res, en absolut. Vull dir, a part que jo no sé, a mi em sembla que a tot arreu el problema dels desnonaments és fumut, però a Madrid encara més. Vull dir, per lo que jo sé, encara aquí a vegades hi ha uns assistents socials que poden anar, que poden mediar, a Madrid és bastant salvatge, vull dir, estem parlant a més d'una ciutat i una comunitat que es nega a aplicar les poques coses bones que té la llei de vivenda, ja no les volen ni aplicar, vull dir que llavors els dispositius pel tema dels desnonaments són ja els heu vist, sobretot quan hi ha una mobilització, perquè el cas, per exemple, d'aquests avis va mobilitzar molta gent, perquè, és que feia una mica vergonya de dir, aquests dos, perquè a més és una història molt, no entraré en la història, però és una història bastant complexa, perquè de sobte els fumant fora eren 8 hereders que tenien que cobrar una merda i llavors no va haver manera ni de negociar, vull dir que a vegades, evidentment, hi ha el tema dels fons voltor, dels bancs i tal, però després també hi ha propietaris que no tenen cap mena de compassió. Alguna pregunta més?
Jo, mentre la gent es pensa, jo et volia donar les gràcies perquè els testimonis estan molt ben escollits i crec que està tractat cada cas com amb molta sensibilitat i és bonic de veure a la vegada que és aterrador pensar que és legal tot el que està passant. O sigui, quan expliquen que la vivenda pública deixa de ser pública, no? Que els hi ha tocat per sorteig i de sobte ser segrestat, és com esfereïdor que pugui ser fins i tot legal. Això, i trobo que està explicat d'una manera molt ben dosificada en el documental, d'anar-te explicant casos un darrere l'altre, de gent que tu ja has vist en altres desnonaments i que d'alguna manera està com molt cohesionat. I m'agradaria saber com es fa això. És a dir, sé que has estat 3 anys gravant aquesta pel·lícula, però com la vas conformant? Si el muntatge és en paral·lel al rodatge, si hi ha un punt que dius, bé, 3 anys, ara deixo ja de gravar o ja... Sí, perquè podríem seguir, perquè a més jo sempre dic que el tema de la vivenda, aquí només agafem una part, petita part del tema de la vivenda. Podries fer un problema de tots els joves que no poden viure, o sigui, la vivenda té moltes vessants que aquí només es toca el més elemental i el més... Però jo, bueno, això, el procés és, jo vaig a una assemblea aquí on van, que després es va fer un dia, penso que es parla de feminisme i vivenda, dels problemes específics que tenen les dones més precàries, les dones que tenen violència de gènere, les dones que millor migrants que no els hi lloga ningú, una gitana que qui li lloga un pis amb una gitana? Vull dir, ja només per accedir és impossible. Llavors vaig pensar que això tenia un interès. I què vaig fer? Jo vaig anar, bueno, era ja quasi al final anar a moltes assemblees aquí, en aquest barri, al Carabanchel, el que surt, es reuneixen un dia a la setmana i cada dia hi ha més gent, perquè la gent es pensa que els desnonaments no existeixen i cada dia hi va més gent. I llavors jo vaig començar a gravar, llavors m'avisaven, jo amb la meva càmera, hi ha un desnonament, doncs vés cap allà. Per exemple, el primer desnonament que surt... El que és des de dins. El que és de dins, jo vaig anar allà, em van dir, bueno, hi ha un desnonament, i normalment quan hi ha un desnonament, els de l'assemblea, va un grupet a fer una mica de companyia a la persona que la van a desnonar. I jo vaig anar allà pensant que seria això. De sobte em vaig trobar que hi havien anat molts joves, que van muntar tot el circ, que va entrar la policia. Vull dir que és una mica... Aquí no hi ha un guió previst. I després no, és que hi ha un desnonament a no sé on, perquè jo en tinc més de gravats, però el que passa que al final no els podia posar tots. Jo el que sí que volia reflexar, a mi el que... De fet, és una mica un homenatge també a la gent que creu que no es pot quedar de braços creuats i que creu en l'activisme, perquè les dos protagonistes una mica, que són les conductores, tant la Elsa, que per cert estan a punt de treure-la de casa seva, o sigui, porten molt temps lluitant, però els hi fan un lloguer social, però arriba un moment que el fons voltor que li compra al seu pis, ara ja els he dit que prou i que se n'ha d'anar. Clar, aquesta gent després es troba... Les dues em van fer una mica de conductores, de guiar-me també, i llavors al final, perquè tu no comences la pel·lícula pensant aquesta serà la protagonista, amb el pas del temps, amb 2 anys ja te n'adones d'aquestes 2 dones que porten més de 10 anys anant a les assemblees totes les setmanes. Tu saps el que és això? Vull dir, perquè jo sempre dic que mira, anar a una manifestació està bé, anar a 2 també, però aquesta gent activista que es passa durant 10 anys anant totes les setmanes i escoltant els drames dels altres, té nassos, perquè les trucades que hi ha al principi no són falses, no són falses. La Elsa, aquesta que contesta, tenia gravades bastantes trucades. I jo li vaig dir, passa-me-les. I eren trucades reals, o sigui, no són trucades inventades. No hi ha res inventat, són trucades que tenia que les vaig seleccionar. Doncs aquesta, com que tenia experiència, era que tot el dia trucades de desesperades, de no sé què, d'acompanyar, perquè hi ha molta gent que no coneix ni els seus drets, ni sap què fer legalment, ni llavors necessita recolzament, que els hi arriba un totxo del desnonament i no saben ni interpretar-ho, ni on han d'anar, ni tenen diners per advocats, vull dir que es crea tota una història de drama i tal. I una mica la pel·lícula també era un homenatge a aquesta gent
que segueix creient que l'activisme pot servir per a alguna cosa, encara que sigui per molt poc, i sobretot el que diuen en alguns moments, és una teràpia per la gent desesperada, perquè anar a una assemblea cada setmana es creen uns vincles, es creen unes relacions que fan que tu no et sentis tan sol quan et passa un drama com aquest. No, són excepcionals, les dues protagonistes, realment. No sé si algú té alguna pregunta més d'aquí baix. Però rematant, els documentals al final s'acaben fent el muntatge final, perquè quan tens tants desnonaments i tantes històries no els pots col·locar tots seguits, has de pensar a veure com, al final una mica el guió del documental és a veure com estructures tota la realitat que t'has trobat, saps? Hola, primer gràcies pel documental, crec que ha sigut com moltes coses alhora, aleshores ha sigut com guai poder pensar tant. Com a periodista sí que és veritat que m'ha agradat molt un punt que has ficat en el documental i era la periodista de la SER i he pensat, hòstia, que guai aquesta tia que ha anat al desnonament i tal, no? Però no havia anat pel desnonament, havia anat per la pel·lícula, no? No, la periodista que surt de la SER és va amb una acció que fan davant espera, no em surt el nom. Davant del banc, no, és davant del fons. Sí. Vale. I llavors es concentren perquè els dos, l'home i la dona, la gitana, els tenien el desnonament fet i llavors se'n van davant del fondo i llavors quan estan allà que fan aquella convocatòria va a la SER i l'entrevista. Vale, bé. Sí, perquè com sortia el Diego Boto i tal, pensava que era que havien anat a fer promo de la pel·lícula. Aleshores he pensat, bueno, això té sentit ara, no? Que hagin anat per això. Vale, doncs aleshores està guai. I la qüestió és una mica llarga i aleshores ho he intentat apuntar aquí i era com que a mi la conclusió de la teva pel·lícula és com que el problema al final és el capital, no? I que sempre vol crear beneficis i de les cases, no? Vull dir, i quan no hi ha benefici, o sigui, quan no hi ha pasta, doncs aleshores crees el poder crear problemes, no? I aquí són els migrants i després altres conflictes. Ho dic també aprofitant una mica la conjuntura de les eleccions perquè ara doncs, els polítics estan intentant crear doncs, aquests antagonistes per aprofitar-ho, no? Per sortir del problema real que és que no poden crear nous beneficis a través de l'especulació immobiliària. El Ruiz Gallardón i tal, no? I ho dic més que res perquè seria com interessant reflexionar amb el teu documental de com passaria el conflicte a Castellà i als pobles, que poder estar una mica més allunyats de la conflictivitat dels barris, que estan molt tensionats a la ciutat, però que aquí també estan passant coses, no? I t'ho agraeixo perquè crec que ha sigut com molt guai. Passen coses fins i tot amb gent que no s'ho espera. No sé si veu sentir fa un temps que va sortir el Ramon d'Espanya, que era un escriptor que de sobte ha viscut 50 anys en una vivenda, l'ha comprat un fons i llavors els desnonen perquè si no han de pagar 3 vegades més. Això no... Jo he posat el foco en un sector de gent, un barri de Madrid, que surten diversos barris, però vulnerables. Però és que això passa a tot arreu, perquè hi ha molta gent que de sobte es pot trobar que si tu tens un lloguer però aquella casa... Ara el gran problema jo crec que són els fons voltor, vull dir que de sobte compren edificis sencers i si tu estàs allà dintre o t'envien un burofax o pagues perquè no sé què o si no te n'has d'anar, vull dir que és molt complicat, no? El tema de la vivenda és molt complicat, evidentment, perquè aquest país a més porta molts anys sense fer front a aquesta història. També es diu en un moment determinat, aquí es van fer moltes vivendes de protecció oficial que després van passar al mercat lliure i es van fer servir per especular, amb la qual cosa si s'hagués fet una normativa que una vivenda de VPO no es pot vendre o si es ven al mateix preu amb la qual no pots especular, ha sigut un camp d'especulació. I després hi ha una altra cosa, que és que s'ha fomentat que aquí l'única manera de que els teus estalvis siguin meravellosos és comprar un pis i després, quan resulta que és imbuir que tenir un pis i llavors, si en vez de treure 1.000 euros
de lloguer en puc treure 2.000, doncs també. Amb la qual cosa s'ha creat una mena d'inflació, perquè ara el gran drama, els desnonaments que surten aquí, són pràcticament tots de lloguer. El drama de l'hipotecari que va ser l'any 2008, quan va haver-hi la gran crisi i va haver-hi centenars de milers de famílies que van tenir que els van prendre els pisos perquè no podien pagar les hipoteques, segueix existint però menys. Per ara el gran drama són els lloguers. La gent que de sobte paga un lloguer i per lo que sigui, vull dir, perquè ho ha comprat un fons i que llavors et demana 2 o 3 vegades més, i si tu has calculat que tu pagues 700 euros de lloguer i de sobte el posen a 2.000 o a 1.400, doncs s'acaba la història, perquè també hi ha molts desnonaments invisibles, que es diuen, no? Vull dir que la gent se n'ha d'anar, no pot pagar i se n'ha d'anar, però no anirà a una assemblea ni anirà a no sé què, perquè llavors això fa vergonya, vas a un puesto que hi ha molta gent que és un lumpen i llavors tu resulta que tal, però hi ha molta gent que ha de deixar pisos i apanyar-se. Vull dir que el tema... Ara el problema és molt complicat, com no... Jo crec que quan diuen quina és la solució, són múltiples solucions. I per començar, jo crec que el de topar els lloguers és importantíssim. Després que des dels ajuntaments i des dels jocs el tema de les alternatives de vivenda, que no n'hi ha, és que aquí no hi ha molt poca cosa, hi ha unes llistes de gent. Llavors ha de ser una bateria de mesures que, si no, molt complicat. Hi ha una altra pregunta. Bé, ja m'ho has aclarit bastant, però jo volia incidir en el fet aquest dels fons voltor que poden arribar a comprar vivenda de lloguer social. Ho trobo tan immoral que el govern no pugui impedir aquest fet, i em preocupa el fet que ara també es fa molta vivenda, en vez de reciclar la que hi ha o que sigui, vivenda nova de lloguer, i que pugui tornar a passar una cosa semblant. És que no sé, ho trobo molt fort. Per això, el cas que surt aquí és el cas de les vivendes que s'explica, que va ser l'Anna Botella, que de sobte va decidir que venia 3.000 i pico de vivendes amb un fons voltor. Vull dir, el que explica la noia aquesta, que això ja va ser al·lucinant. Vull dir que de sobte el poc que has fet i després ho vens. L'altra història és gent que està amb els seus pisos, que els han donat un lloguer social, però com que resulta que ho compra un fons, llavors aquest fons, aquests que surten al final, que criden, que volen que els mantinguin els lloguers, compra un fons i t'envia un burofax i et diu que a partir d'ara jo sóc el propietari i el teu lloguer, si vols quedar-te aquí, serà el doble o el triple. Llavors, això és brutal. I el tema, el tema és si es fan noves vivendes, com es fan, com es controla, perquè clar, i a més fer vivendes, vull dir, costa, vull dir que és complicat, no? Allà hi ha una altra pregunta. Jo volia agrair-te que hagis fet aquest documental, però també agrair al Bram, perquè hem vist molta problemàtica social de diferents països, però crec que també està bé poder veure la que ens toca més de prop, que en aquest cas és Madrid, però està passant també especialment a Barcelona i a altres llocs, a Sabadell. Per tant, agrair també aquesta mirada, i volia que ens expliquessis, perquè estem parlant molt dels desnonaments, però crec que tu t'has centrat també en aquesta sororitat que hi ha entre les dones i que aquest documental, la meitat d'aquest documental va entre aquesta ajuda mútua, i abans ho has comentat, però si podies especificar una mica més aquestes diferències que et vas trobar en com s'enfronten aquest activisme a les dones amb aquesta diferència amb els homes. Bueno, és que jo et dic el subtítol que es diu Dones contra els desnonaments, de fet va ser una cosa després de fer el documental, perquè sense adonar-me'n o adonar-me'n progressivament vaig veure que realment el protagonisme de la lluita per l'habitatge la portaven les dones. Això ja va ser el principi, perquè jo quan vaig començar a pensar en aquest documental
vaig mirar tots els arxius que hi havia de vídeo de les èpoques famoses dels desnonaments, de la PA i tal, i sempre a les portes de les cases veia les dones, veia dones lluitant. Pots pensar que potser, com que els homes treballen i les dones tal, no, però després a les assemblees aquestes que anaven les dones, els marits, perquè anés un home a explicar el seu problema, jo n'he vist 3 o 4, i són les dones. Llavors, elles, que són, en definitiva, van super desesperades i quan troben altres dones que comparteixen el seu problema, primer ja és una teràpia per pensar que tu no ho has fet malament, que tu no estàs sola, que tu... És com, dius que són moltes més i de fet es creen uns vincles entre elles. Has vist que hi ha com una festa que al final quasi totes les que han sortit tenen relació. Vull dir, es creen uns vincles i després d'ajuda mútua, perquè ara aquí comença un problema, però és que ara resulta que a una d'aquestes, ara, a la Elsa, la morena, que és xilena, però que porta ja molts anys aquí, doncs ara d'aquí 4 dies segurament la trauran. I suposo que llavors buscarà recolzament amb totes les altres, que no sé el que passarà, perquè està molt difícil. Però vull dir, almenys sí que es creen uns vincles específics. Jo crec que, a més, ho sento molt, el món de l'activisme en molts camps està molt protagonitzat per les dones. Jo vaig veure el tema de les Kellys, la unitat que tenien, vull dir, hi ha una sororitat que jo, a nivell de grup, de grups, d'homes, específicament, jo no ho veig. Crec que hi ha temps per una última pregunta, allà darrere. Sí, jo volia agrair molt el documental. Crec que diguéssim, la reflexió que es fa també a nivell del dret a l'habitatge i la manca, diguéssim, de polítiques públiques que hagi, tot i la construcció d'habitatge que hi ha hagut en aquest país des de la dècada dels 90 fins ara, que ha sigut part del motor de l'economia, no hi ha hagut una política pública per tenir un parc d'habitatge públic que resoldria en bona part la vulneració d'un dret humà com és el dret a l'habitatge. Jo crec que aquí l'anàlisi que es fa des de la crisi de les hipoteques, que va ser el 2008, ara estem en un altre moment amb els lloguers, però també jo crec que la lectura que es fa de la importància del moviment social, que primer va ser amb la plataforma d'afectats per la hipoteca, per poder posar també aquests focus de la gent de la vulneració de drets al voltant dels desnonaments, però ara també amb els lloguers, també tenim un sindicat de llogateres aquí a Catalunya, vull dir com l'habitatge i el que es deia que les solucions han de ser múltiples, també hi ha altres alternatives. Nosaltres venim de Can Carner, que som una cooperativa d'habitatge, vull dir que hi ha altres alternatives també a la propietat privada, com de promoure l'accés a l'habitatge en propietat privada o al lloguer. Vull dir que jo crec que sí que, evidentment, per poder garantir el dret has de tenir un parc d'habitatge públic que reguli també aquest preu del lloguer, però que és molt complexa i has de tenir diferents mesures de política pública per poder garantir aquest dret. Vull dir que jo crec que agrair perquè vull dir que s'ha pogut reflectir de forma profunda en testimonis de dones, que a més en el moviment social jo crec que que han estat lidereses realment al capdavant d'aquesta lluita. O sigui que moltíssimes gràcies per reflectir-ho també. Sí, només vull dir una cosa, jo estic totalment d'acord amb tu, a més jo crec que la PA va tenir una força brutal, ara el testimoni l'ha agafat el sindicat de llogateres. De totes maneres hi ha una cosa que ha canviat, la PA a l'any 2012 li van donar el Premi del Ciutadà Europeu perquè semblava que tothom respectava i tal. Ara hi ha menys respecte per la mobilització de la vivenda amb una contracampanya que és el tema de tot el centre que els ocupes, crear por a l'ocupació. L'extrema dreta i la dreta
O sigui, evidentment, sembla que el gran problema no és la vivenda, és l'ocupació. Mentrestant, les indústries de les alarmes s'estan posant. Espanya jo crec que és el país, un dels països d'Europa on es venen més alarmes, perquè sembla que si baixes a buscar el pa t'ocuparan el pis i llavors posa't una alarma. I llavors s'ha de contraatacar una mica, vull dir, perquè hi ha molta desinformació amb el tema. Heu vist, jo el tema de l'ocupació l'he tractat molt de refiló, traient els casos. Per exemple, aquesta senyora gran, que hi ha un pis d'uns bancs que feia 5 anys que estava buit i la col·loquen allà dintre i ara em sembla que al final han aconseguit que la Sareb li doni el lloguer amb aquesta iaia, que té 80 anys. I llavors, bueno, vull dir, però clar, anem amb compte perquè segons els béns que bufin, el tema fonamental serà ens carreguem els ocupes i la vivenda ja us ho fareu. Vull dir que si algú està vinculat a alguna associació i pot participar, jo sempre animo a estar una mica a sobre d'aquests temes. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots per venir, per les preguntes. Moltes gràcies, Georgina, pel documental i pel col·loqui.